I benvinguts al concert de primavera que organitzem des del Virulet, des de l'ESO. Aquesta segona part del concert la farà les classes de tercer de l'ESO i us explico una miqueta. Nosaltres a tercer de l'ESO estem desenvolupant un projecte que es diu SOMAR. A SOMAR el nostre objectiu és apropar el que és l'art, les arts plàstiques, les arts visuals i la música a l'alumnat d'una forma que intentem que siga més experimental i intentem que siga més interessant per a ells. De vegades ho aconseguim, de vegades no. El primer projecte que vam fer a SOMAR del primer semestre es deia Els orígens de l'art, on vam estudiar com va sorgir l'art, la música, les arts plàstiques en la nostra cultura, en la nostra societat. Vam realitzar una sèrie de documentals per tal d'explicar tot allò que havíem realitzat, així com van interpretar una cançó amb característiques prehistòriques. En aquest segon projecte, malgrat que s'han separat una mica els itineraris, hem intentat també adjuntar el que són les dues arts. I per això aquest nou projecte es diu La fusió de les arts. I per què la fusió de les arts? Doncs perquè arriba en un moment de la història que naix l'òpera. Sabeu el que és l'òpera? Sí? L'òpera és un teatre amb música, que realment se sol cantar tota l'estona, però n'hi ha, com diverses parts en una òpera, que són totes aquelles parts que nosaltres ara representarem. Per exemple, en una òpera sempre hi ha una obertura. L'obertura és una part, la part principal, la primera part de l'òpera, on el que fem és donar la benvinguda al públic. Hi ha unes altres parts que es diuen recitatius. Els recitatius és on els cantants, millor dit, fan la seva representació i ens conten la història. I després hi ha una part que són les àries, que són on canten i on es lluïssen. Així doncs, l'òpera també està dividida en diferents actes i per això nosaltres avui en la nostra pròpia òpera tindrem dos actes. El primer acte el faran, ha sigut muntat tot per la classe de tercer A, ens contaran una història. De fet, teniu un folleto per ahí que es diu El ball del color. Aquest folleto és el que ens explica tota la història, de què s'ha encarregat cadascú, quins són els personatges, etc. Tot això ho han dissenyat des d'aquest projecte. Aquest projecte no s'ha basat sols en cantar i en actuar, sinó que vam començar primer, doncs això, estudiant què era l'òpera, estudiant les diferents parts, dissenyant tota aquella representació que volíem fer i per això han hagut d'escriure, en alguns casos, escriure la part del guió, han hagut de dissenyar un folleto, han hagut de pensar en l'escenografia que veieu ahir i han hagut de construir-la. I així és com nosaltres fusionem les diferents arts. Fusionem el teatre, fusionem la música i fusionem les arts plàstiques. Després d'aquest primer acte tindrem un intermezzo, que també és una part molt important de l'òpera. En els intermezzos és una part instrumental que servia per a canviar els decorats o per a canviar els personatges, etc. Aleshores, tindrem aquí faran una peça que ens servirà com a intermezzo per a que baixen els de tercer A i pujaran els de tercer B de la part que han fet música amb mi en la matèria de SOMAR. Els alumnes del TUCE, per als que no sabeu, és un projecte que estem desenvolupant des del centre molt primerenc, on al llarg de tot l'any estem preparant diferents peces i conclou en un concert a Castelló, ens anirem 3 dies, conclou en un concert on participen 15 centres i quasi 500 alumnes. Aleshores nosaltres hem utilitzat una de les cançons que hem estat preparant per a aquest intermezzo. I després el que tindrem serà el segon acte, que estarà fet per l'alumnat de segon B, on contaran una altra història diferent. La història es diu La revolta de les flors, que és un altre dels folletos que teniu ahir, en una història completament diferent, amb nous personatges i noves aventures. Esperem que us agrade, hem estat treballant moltíssim, interpreten peces molt difícils, de fet anem a escoltar música de sarsuela i anem a escoltar música d'un musical, que són Los Miserables, i són peces que ho interpreta gent professional. Llavors, han treballat moltíssim i
I m'agradaria remarcar-ho perquè de vegades pensem que la música o les arts són coses que han de quedar com superbé. El nostre objectiu no és arribar a l'excel·lència. El nostre objectiu és comunicar-los, intentar donar-los aquella inquietud i aquell interès per les arts, en el meu cas per la música, que va fer que jo, per exemple, un dia començar a estudiar. Doncs, esteu preparats? Esteu preparades? Doncs amb tots vosaltres comencem la nostra òpera. Esperem que us agradi. No sé, tio, em va dir que li molava. Vinga, anem a dinar un kebab i tu brindes esta festa. Hi ha cap problema aquí? Alucine a ver
altre dia, una altra vida perduda. No ens hauríem d'acostumar a això. Rosa, fins quan permetrem que la violència governi les nostres vides? Miguel, l'opressió és com la mala herba. Ara sí, ara ja hauríem d'estar acostumats. Jo no vull morir. Si no anem amb compte, tots acabarem igual. Isabel! Era la veu que necessitava. encara que no fem res, ens mataran igualment. Mira la Isabel, la seva mort no pot quedar impune. Hem d'alçar la veu. Necessitem unitat. Els tacanrull ja s'han començat a mobilitzar. I no s'oblidem de nosaltres. Abans de matar-nos, es assetgen i es violen. Ja, Anna, però... Ahir a la nit em vaig trobar la Júlia a terra, amb la roba esquinçada, magolada, amb les cames obertes i sagnant. És la tercera aquesta setmana. Ja n'hi ha prou! Som dones de classe baixa i nació oprimida. Som 3 voltes rebels. Querem un món on les flors no només creixin en altars.
No ens aturaran! La força de la veritat i l'amistat és invencible! Per la llibertat! Per la llibertat! Els carrers seran festa nostra! Els carrers seran festa nostra! Ja n'hi ha prou casos de l'opressió. Volem viure a lliures en igualtat. Les flors han crescut a l'asfalt, demostrant que l'esperança pot sorgir fins i tot en els llocs més foscos. Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si al latir tu corazón oyes el eco del tambor, es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Te unirás a nuestra causa, ven y lucha junto a mí. Tras esta barricada hay un mañana que vivir. Si somos esclavos o libres depende de ti. Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si al latir tu corazón oyes el eco del tambor, es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Dispuesto a combatir hay una lucha que ganar. Muchos hoy van a morir, estás dispuesto a derramar tu sangre en las calles de Cañón por la libertad. Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si al latir tu corazón oyes el eco del tambor, es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Moltes gràcies a tots i a totes. Com ja he dit abans, moltes hores de treball, moltes hores discutint, que podríem discutir una miqueta menys, Però bueno, al final ho traguem cap avant, treballem a la classe, treballem a casa, i una miqueta és el resultat del que hem estat fent aquest últim trimestre, aquests 3 mesos. Això ho hem fet en 10 sessions, que sembla mentida, però ho hem fet en 10 sessions, era un repte molt fort que hem fet. Jo estic supercontent i estic superorgullós. Per favor, m'agradaria que donar un fort aplaudiment a tots. I també m'agradaria reconèixer tot el treball del professorat, perquè per a muntar això han tingut que votar-se algunes matèries aquesta setmana, han hagut de cedir-nos el gimnàs, han hagut de renunciar a estar en altres assignatures. Hem tingut també molt de suport per part de l'equip directiu. Tot això no seria possible si un equip directiu que aposta per l'art i per la música, això no seria possible. M'agradaria que li donarem un fort aplaudiment a totes aquestes persones. La cap d'estudis de secundària
que abans se m'ha oblidat, bueno, és el tercer curs. Abans se m'ha oblidat, però abans hem muntat en el segon un projecte molt xulo, pensem que ha quedat superbé i no he dit res de cap a ella, però moltes gràcies, Marta, per tot el treball que has estat fent aquestes setmanes. Bravo, Marta! Estic molt agraït.